Cinc entitats han intervingut aquest ple de maig en l'apartat de participació ciutadana. D'una banda, Voluntaris Gossos Terrassa, que treballa estretament amb el Centre d'Atenció d'Animals Domèstics, ha reclamat que els protocols administratius no posin traves a la seva tasca d'atenció i acompanyament en les acollides d'animals. Creo que el caso de cada perro solo lo conoce el voluntariado y los trabajadores del CAT. Y nosotros a nivel político tenemos que trabajar para que la burocracia no frene el bienestar de estos animales. Cosa que está pasando. Per tercera vegada, l'Associació de Pares d'Alumnes de l'Escola Municipal de Música i Conservatori han portat les seves queixes per la nova tarificació de quotes implantada fa 3 anys. L'entitat assegura que alguns alumnes han deixat els estudis musicals per no poder fer front als pagaments. El cert és que, mirant la taula de trams i de quotes, es veu que el sistema és numèricament progressiu i fa que les famílies paguen en proporció del seu nivell d'ingressos. Ens agradarà més, ens agradarà menys, però és així. En aquest ple hi han intervingut els alumnes de l'escola Badruna Vall, que de la mà de l'Observatori de Drets Socials de Terrassa han reivindicat, malgrat ser infants, el seu dret a ser escoltats. Cada grup que ara exposarà s'ha centrat en un dret diferent. Un farà referència al dret a l'habitatge, un altre al dret a l'educació, un altre al dret al lleure i, finalment, al dret al medi ambient. Gràcies per la feinada que heu fet, per la vostra sensibilitat i també pel vostre compromís, que, com deia la tinent d'alcalde, ens fem nostre per poder treballar conjuntament. Finalment, els veïns de les Arenes, la Grípia i Can Montlló no han aconseguit que el ple aprovés totes les seves demandes de rectificació del projecte de mobilitat que s'està implantant al barri amb 9 milions d'euros d'inversió dels fons Next Generation. L'Ajuntament ha admès alguns errors que intenta esmenar reforçant la participació amb els veïns.